El propòsit educatiu de les nostres escoles és formar persones conscients, compromeses, compassives i competents, tot donant resposta als diferents reptes educatius que suposa les societats d'avui en dia, sent sempre homes i dones per als altres. Què vol dir aquest propòsit? Com tots sabem, avui en dia vivim en una societat diferent a la de fa 50 anys i a la de fa 100 anys, una societat molt més global, molt més connectada, plena d'oportunitats, però també plena de reptes. Reptes com ara són la justícia social, reptes com són la pobresa, reptes com són les discriminacions per temes de gènere, per temes socials, per temes econòmics, reptes com la sostenibilitat humana i ecològica, o com també la degradació de la democràcia. Això fa que per tal d'aconseguir aquest propòsit nosaltres vulguem educar els nostres alumnes per a la ciutadania global. Què vol dir educar per a la ciutadania global? Doncs vol dir donar eines i estratègies als nostres alumnes per tal que comprenguin aquesta societat, que facin aquesta mirada crítica cap al món en el qual viuran i es desenvoluparan, sempre buscant el que és la transformació i el bé comú d'aquesta societat. Per tant, una ciutadania global que es basa en l'educació en 6 eixos fonamentals, que serien la justícia social, que serien la inclusió i l'equitat, que seria la participació democràtica, que seria la dimensió internacional, que seria l'equitat i la coeducació i que seria la sostenibilitat humana i ecològica. Tot aquest propòsit passa pel desplegament d'un model educatiu, un model educatiu que es basa i es centra en 8 dimensions pedagògiques. Dimensions com l'alumne, és a dir, quin tipus d'alumne, com és l'alumne que cerquem, l'entorn, aquest context global que dèiem, en quin entorn està situat i què necessita per tal de desenvolupar-se aquest entorn. D'aquí passem als continguts. Quins són els continguts necessaris avui en dia per a la societat del segle XXI? Les metodologies. En quines metodologies nosaltres podem promoure aquests continguts? L'avaluació. Quina és la finalitat? Què busquem a l'hora que l'alumne prengui consciència dels seus aprenentatges i del camí que està fent per tal de créixer com a persona? Els educadors. Quin és el perfil de les persones que acompanyen en aquest creixement als nostres alumnes? L'organització. Quina és la millor organització com a escola per tal d'aconseguir aquest propòsit educatiu? I els espais. En quins espais és més fàcil promoure aquestes metodologies, adquirir aquests continguts, connectar-te més en l'entorn. 8 dimensions pedagògiques que tenen cadascuna d'elles una orientació determinada que lliga amb aquest propòsit educatiu que nosaltres busquem. I aquesta orientació és el que anomenem essencials. L'articulació d'aquests 8 essencials en tota una de les diferents etapes és el que anomenem l'horitzó més. Per tant, l'horitzó més és l'estratègia que l'escola segueix per tal de concretar aquests essencials en cada una de les etapes d'una forma coherent i que hi hagi una transició que aconsegueixi o permeti que l'alumne, al final de la seva escolaritat, adquireixi totes aquestes competències, actituds i valors que comentàvem a l'inici. Sempre buscant i situant l'alumne al centre. I això vol dir acompanyant a cadascun des de les seves necessitats i des de les seves possibilitats. Mirant a cada alumne com la persona única que és. Per posar un exemple sobre com s'articulen aquestes dimensions, quan parlem de l'avaluació, l'avaluació pot tenir diferents finalitats. O una finalitat qualificadora, acreditativa, d'uns aprenentatges, que és la finalitat social que potser està més extesa, i del context, del paradigma al qual venim tots, o una finalitat més centrada en la regulació i el creixement de la persona. És a dir, en la presa de consciència d'en quin punt està situat en el seu aprenentatge, de tot allò que està descobrint d'ell mateix, quines són les dificultats que té, quins són els aspectes positius i com pren decisions l'alumne per tal de poder, al final, continuar aprenent d'una manera autònoma, ja sigui en el context escolar i, sobretot, ja sigui en qualsevol context. En resum, un model educatiu que el que busca és donar aquells valors, aquelles actituds i aquelles habilitats necessàries a cada una de les persones des de
les seves necessitats, des de les seves possibilitats, des de qui és ell, per tal d'acompanyar-lo en aquest creixement personal, emocional, espiritual, que el permeti elaborar un projecte de vida al servei dels demés.